quan vas a veure un pis, després d'haver-lo vist per internet, és veure si les expectatives que tenies compleixen amb el que tu vols. La immensa majoria volem llum i volem tranquil·litat. Doncs constatar que això sigui així. Per això, veure el pis amb diferents horaris és molt interessant. La gent no compra un pis en els 5 o 7 primers segons d'entrar-hi, però sí que el descarten moltíssimes vegades, i això és un error. És un error perquè s'acaben quedant pisos amb una molt bona primera impressió, però que després si rasques una mica no són el que semblen, no? I descarten pisos molt interessants. Quan ja estàs en aquesta fase, que dius, aquest pis m'agrada i vull aprofundir-hi perquè a lo millor serà casa meva, has d'aprofundir de debò. Això vol dir que has de veure que compraràs un percentatge d'un edifici, no només una casa. I si estàs comprant, per exemple, un 7% d'aquest edifici, doncs no té sentit que només vegis el que està dintre el pis. Un 7% de la façana és teu, del terrat també. I les conseqüències de la conservació d'això te les menjaràs en aquest 7%. Per tant, has de veure façana, escales, el terrat també és important. Després hauríem d'anar ja per com estan fetes les instal·lacions, per exemple. Que hi ha pisos preciosos, però que la instal·lació potser és de fa 40 anys i no s'ha tocat. Clar, si no aprofundeixes en això, doncs pots comprar un problema disfressat d'oportunitat, potser, no? I aleshores hi ha coses que no les pot veure el consumidor, que ha de venir sí o sí acompanyat d'un professional, d'un arquitecte, per exemple, perquè pugui veure que aquest pis que està nou i que està impecable, doncs les instal·lacions estiguin ben fetes, estiguin ben compartimentades, que s'hagin fet en base a la legalitat i que s'hagin fet de forma intel·ligent. No només això, sinó els tancaments. L'aïllament acústic i tèrmic és fonamental. Estàs comprant també un trosset d'aquest barri, encara que sigui molt petitó, i has d'entendre el barri. Però això vol dir viure'l. Vol dir al vespre, vol dir a qualsevol hora del dia, com està això. Els locals que tenim enfront, al costat, aquests locals ens poden fer la vida agradable o ens la poden fer impossible. I per descomptat també has de saber què pagaràs si ets propietari d'aquest pis, com contribuiràs a la comunitat. Despeses ordinàries, extraordinàries, disposar de les tres últimes actes de comunitat abans de comprar és essencial per veure com conviuen aquests propietaris.